Després de la tertúlia són les 11:39 i d'analitzar els temes de l'actualitat busquem en la història si trobem un millor sabor de boca, perquè comencem la nostra cita setmanal amb el nostre passat, amb Vicent Baidal, professor de la Universitat Jaume I de Castelló, que ens porta la història a superar la ficció. Molt bon dia, Vicent. Bon dia, Jessica. I avui parlem de a quin moment de la història viatgem? Avui farem un recorregut per la història valenciana des de l'edat mitjana de la mà de l'Orde Militar de Santa Maria de Montesa, que va ser una institució de referència per als valencians durant moltíssims segles, però més tard ha caigut en l'oblit, encara que recentment s'està recuperant un poc la seva memòria, perquè l'any passat, en 2017, es va celebrar el seu 7è centenari i l'any que ve també es tornaran a fer algunes celebracions. De fet, ho demanaven, no? Els oients volien, alguns ens deien per xarxes que volien conèixer més. Un dia vam parlar molt breument en un consultori i avui ja ens esplayarem un poquet més. Perfecte. Què va ser exactament l'Orde de Santa Maria de Montesa? A veure, per entendre-ho bé, primer hem d'explicar què eren els ordes militars, que és un concepte que actualment es pot resultar un tant estrany, però era molt comú en l'edat mitjana. Per començar per en definitiva, què eren els ordes militars? Tot i el seu nom, no eren institucions exclusivament o únicament militars, sinó que s'enquadraven dins de l'obediència de l'Església Catòlica i, de fet, van començar a crear-se després que el papa Urbà II fera un famosíssim discurs, almenys per als historiadors, en un multitudinari concili de la cristiandat el 27 de novembre de l'any 1095. I quin discurs va ser això? Els historiadors el coneixen per les paraules que els allà reunits van contestar a l'uníson, que eren Deus lo vult, Deus lo vult, Deus lo vult, és a dir, Déu ho vol. I en podem sentir un fragment a continuació. Hem sigut informats des de Jerusalem que una raça absolutament aliena a Déu, la de la fètida secta de Mahoma, ha envaït la terra dels cristians. Han arrasat les esglésies de Déu i les han esclavitzat amb els seus propis ritus. Obrin en canal a tots aquells que turmenten, els arrosseguen i assoten abans de matar-los i es deixen en terra amb les entranyes fora. I què puc dir de l'horrible violació de dones? A qui correspon la tasca de venjar tot això sinó a nosaltres, els cristians? Prengueu el camí del Sant Sepulcre, rescateu la Terra Santa i domineu-la. Prengueu el camí de la remissió dels pecats, segurs de la glòria immarcessible del regne dels cels. I quan el papa Urbà havia dit aquelles coses, tota l'assistència enfervorida cridà a l'uníson: Deus lo vult, Deus lo vult, Deus lo vult, Déu ho vol. Caram, Vicent, quanta èpica! Sí, no debades és el discurs que va donar lloc a les croades cristianes cap a Terra Santa, que es van desenvolupar després, al llarg dels segles posteriors, el XII i el XIII, i va ser precisament en aquell context quan es van formar els ordes militars, que eren congregacions al mateix temps de monjos i de cavallers destinades a ajudar en les guerres contra els infidels. És a dir, era una institució mixta, monjos i cavallers tot alhora. En efecte, per una banda tenien monjos, esglésies, convents i monestirs propis, però al mateix temps també tenien un cos de cavallers que, tot i no ser estrictament monjos, sí que prenien normalment alguns vots, com el de castedat i el de pobresa, i tenien una especial voluntat religiosa de lluitar contra els infidels, de manera que tots quedaven englobats dins de la jerarquia eclesiàstica com una congregació o com un orde de caràcter monàstic i militar alhora. I n'hi havia molts d'ordes militars? N'hi havia unes quantes desenes arreu d'Europa, ja que no debades les croades foren un fenomen global i multitudinari, i els dos més famosos i més potents, amb una gran extensió per tot el continent, van ser l'Orde de Sant Joan de l'Hospital i l'Orde del Temple, però també n'hi havia d'altres, com l'Orde del Sant Sepulcre, l'Orde dels Cavallers Teutònics, que va ser molt, molt important en l'expansió del cristianisme per l'Europa oriental, o ja dins de la península Ibèrica també van destacar els ordes d'Alcántara, el de Calatrava o el de Santiago per a lluitar contra els musulmans de l'Àndalus. I suposa, Vicent, que també l'Orde de Santa Maria de Montesa. Sí, també l'Orde de Montesa, però l'Orde de Montesa era exclusiu del Regne de València i va néixer i es va formar en unes circumstàncies molt particulars respecte de la resta d'ordes. A veure, conta'ns quines eren aquestes circumstàncies. Doncs Montesa va néixer per la fi, per la mort d'un d'eixos grans ordes internacionals que ara comentava, que era l'Orde dels Pobres Cavallers de Crist i del Temple de Salomó, més coneguts normalment com l'Orde del Temple. Els dels cavallers templers, estos, no?, que tant interès i tants misteris susciten a dia d'avui encara. Sí, eixos mateixos, i la fi dels templers va suposar el naixement dels montesians. I això com va ser? Com va ser el procés? En primer lloc, cal pensar que l'Orde del Temple era el més important de tota Europa, amb desenes de milers de cavallers,
milers de comandes i centenars de castells arreu del continent, i per això mateix, en 1307, el rei de França va convèncer al papa per a iniciar un procés contra els templers per heretgia, idolatria i pràctiques sexuals condemnatòries. Ja. I així clausurar l'orde per a frenar el seu immens poder. I van posar fi al temple. Sí, van impressionar Sí. i ajusticiar els seus líders. En 1312, 5 anys després, l'orde va desaparèixer i va quedar com a problema consegüent la qüestió de què fer amb totes les propietats, els castells i els senyorius que els templers havien anat acumulant. I què van fer? Què va passar amb tots aquells béns? Doncs va dependre molt dels acords entre el papa i els monarques de cada territori europeu, encara que normalment la solució més comuna, incloent, per exemple, el cas de Catalunya i Aragó, va ser transferir les propietats de l'Orde del Temple al de Sant Joan de l'Hospital. Sí. Però, no obstant això, a València, el rei Jaume II i el papa van pactar la creació d'un nou orde en 1317, que va ser l'Orde de Santa Maria de Montesa, constituït amb quasi tots els béns de Sant Joan de l'Hospital i Sí. tots els béns del desaparegut Orde del Temple. I això per què, Vicent? Quina va ser la raó d'aquella decisió? No ho sabem segur, caldria preguntar-li-ho a Jaume II, però És difícil, no? no podem fer-ho, però segurament el que el rei intentava era, per una banda, poder tindre una influència més directa sobre un orde que estiguera limitat a un únic territori, com era el valencià, i per una altra banda, això també ajudava a consolidar el desenvolupament polític i institucional del Regne de València, que hem de recordar que s'havia creat apenes 80 anys abans, Ja. en època de Jaume I, que era avi de Jaume II. I per què Montesa? Per què van triar Montesa com a seu de l'orde? És una cosa que tampoc sabem del cert, perquè, de fet, la vila de Montesa no era ni del Temple ni de l'Hospital, sinó que era una vila reial, pertanyia a Jaume II, que la va donar expressament per a la fundació de l'orde en 1317. Sí. En tot cas, és possible que les raons de triar Montesa foren estratègiques. Sí, estratègiques per què? En relació a què o a qui? Cal pensar en primer lloc que Montesa tenia un portentós castell d'època andalusina, sobre una mota pràcticament inexpugnable, com podran comprovar els que s'acosten per allà. Sí. I a més, també cal tindre en compte que Montesa, prop de Xàtiva, estava, per una banda, mirant cap al sud del territori valencià, on encara arribaven atacs musulmans de l'Emirat de Granada de tant en tant, i per una altra banda també estava en el camí d'Almansa, que era la frontera de defensa contra els castellans. Però com que contra els castellans, que eren cristians? No havies dit que els ordes militars estaven pensats per a lluitar contra els infidels? Sí, en un principi sí, això era la seva missió, però sobretot en els segles XII i XIII, en el gran moment de les croades, i en canvi, en el moment en què es crea l'Orde de Montesa, que ja estem en el segle XIV, la lluita contra els musulmans i altres infidels ha baixat molt d'intensitat i els ordes militars són sobretot emprats pels monarques per a lluitar contra els seus enemics, ja siguen infidels o siguen cristians. Ja. Per tant, els cavallers de Montesa van anar a guerres contra castellans, genovesos, francesos, sards, napolitans, És a dir, etc. que van complir una funció militar molt important. I no només militar, sinó també política, econòmica i social, ja que l'Orde de Montesa era ni més ni menys que l'organització més poderosa, amb més senyorius, amb més vassalls i amb més riquesa de tot el regne de València. Caram, i quines possessions tenia? De què era propietària aquesta orde? Això ens ho explicaran a continuació dos medievalistes valencians, l'alcoià Josep Torró i el castellonenc Enric Guinot. A partir del mateix moment de la seva constitució, l'Orde de Montesa constitueix el domini senyorial major del Regne de València en extensió, en habitants. Domina l'extrem nord del regne, el Maestrat, Sant Mateu, Culla, Penyíscola, Onda. A la vora de la ciutat de València té Montcada, té Carpesa i Borbotó. Més al sud té Silla, Sueca, la pròpia Montesa, evidentment, i encara més al sud la vall de Perputxent, habitada per musulmans. L'Orde de Montesa és una de les institucions més importants de la història valenciana, no sols políticament, sinó també econòmica. Les bases de la seva riquesa, com en una societat feudal, són la terra, la possessió de senyories, i per tant també tindre vassalls que paguen les rentes. Vassalls cristians, però també musulmans, com eren els de Perputxent, els de Xivert o els de Montroi. Les rendes agrícoles portaven la major part dels seus ingressos habitualment, la terra, el cereal, la vinya i el vi, però també hi ha casos específics com l'arròs al voltant de l'Albufera, el cas de Sueca i el de Silla. Però no hem d'oblidar també la importància de l'activitat comercial des de la Baixa Edat Mitjana. La transhumància de les ovelles i la producció de llana en les terres del Maestrat, Sant Mateu, Ares, Culla, Xivert, les Coves, s'exportava per els ports platges de Benicarló, Vinaròs i Penyíscola, cap a la Toscana, on se produïen els textils que circulaven per tota Europa.
Vaja, que amb el que hem escoltat sabem que l'Orde de Montesa era una institució extraordinàriament rica. Sí, molt. De fet, una bona mostra de la seva potència, especialment al nord del regne, on tenia més possessions, és que encara hi ha dues comarques valencianes, l'Alt Maestrat i el Baix Maestrat, de Culla a Peníscola, més o menys, que prenen el seu nom de l'Orde de Montesa, ja que pertanyien al mestre de Montesa i, per tant, eren el maestrat. I suposa, Vicent, que tota aquella potència econòmica també es traduiria en una notable influència política, no? En efecte, el mestre de Montesa, que era un càrrec triat pels mateixos membres de l'orde, sempre era una de les persones més poderoses del Regne de València, perquè gestionava una immensa riquesa, perquè el seu paper en les Corts Valencianes era de primera magnitud i perquè tractava directament amb els monarques. Ja. I hi ha algun mestre de Montesa més destacat que els altres, per alguna raó en especial? En realitat, tots els mestres de Montesa, almenys entre els segles XIV i XVI, van ser molt importants, però potser en podrien destacar tres que ens indiquen, a més, la gran categoria de la seva posició. Vinga, anem quins en concret. Per exemple, el mestre Berenguer Marc, entre finals del segle XIV i començaments del XV, que era un dels oncles del conegut cavaller i poeta Ausiàs Marc. Mira, una coincidència, no? O més tard encara també tenim en el segle XV a Romeu de Corbera, que no només va ser mestre de Montesa, sinó també virrei del Regne de València i un dels principals almiralls de les armades reials enviades a Sicília i a Nàpols per Martí l'Humà i per Alfons el Magnànim. És a dir, que era tot un alt càrrec polític i militar. Sí, de fet, va ser un dels grans protagonistes d'una de les principals gestes bèl·liques dels valencians durant l'edat mitjana, que es va recordar durant l'edat mitjana i l'edat moderna, que va ser, en una guerra contra els francesos, la presa de l'aparentment inexpugnable port de Marsella i el saqueig de la ciutat durant 3 dies. Així ho narrava, per exemple, el capellà del mateix rei, Alfons el Magnànim. En l'any de 1423, a 19 de novembre, el senyor rei amb tota l'armada, soes 20 fustes, a l'alba del matí foren davant la ciutat de Marsella. Els de la ciutat començaren a parlar algunes paraules injurioses contra les nostres. Els patrons nostres, al toc de 10 hores, començaren les batalles, tan fort i tan espantoses i amb tant ardiment que feien tremolar terra i mar. Durà el combat fins a les 3 hores de la nit i la cadena del port fou trencada. Les nostres entraren en la dita ciutat de Marsella i cremant i matant prengueren la dita ciutat i el senyor rei la tenc 3 dies a sa voluntat. I prengueren tot so que volgueren de la dita ciutat i s'embarcaren. El senyor rei donà a la seu de València la dita cadena del port de Marsella, la qual cadena està en els pilars de l'altar major de la dita seu de València. I encara continuen allà aquestes cadenes, no?, que hem escoltat, a les quals es feia referència, a la catedral de València. Sí, ja no en l'altar, sinó en la capella del Sant Calze, però es poden veure encara, i 600 anys després les cadenes del port de Marsella es conserven a la catedral com a memòria d'aquella victòria en què, a més, el mestre de Montesa, Romeu de Corbera, va ser un dels capitans més assenyalats. I a més de Berenguer Marc i Romeu de Corbera, quin tercer personatge volies destacar? També volia destacar a Pere Lluís Galceran de Borja, que va ser ja en la segona meitat del segle XVI el darrer mestre autònom de l'Orde de Montesa. Què vols dir amb el darrer mestre autònom? Doncs que, com he explicat, l'Orde de Santa Maria de Montesa era l'organització més poderosa del Regne de València i que triava el seu mestre entre ells mateixos, els seus propis membres, i això garantia tota una sèrie de poders i de privilegis, de manera que va arribar un moment en què, especialment quan es va formar la monarquia hispànica i la cort reial es va instal·lar a Madrid, la corona va voler acabar amb tot aquell poder. Ja, i va posar fi a l'autonomia de Montesa, d'alguna forma. En efecte, ho van intentar durant diverses vegades al llarg del temps, però diguem que l'assalt final va ser en època d'eixe mestre que deia, Pere Lluís Galceran de Borja, i a més recorrent al joc brut, el que avui potser en diríem les clavegueres de l'Estat. Ostres, sí, el joc brut per què? Perquè Galceran de Borja era una de les persones més importants del Regne de València, era besnet del papa Borja Alexandre VI i germanastre de Sant Francesc de Borja, a més de mestre de Montesa. Per tant, a Felip II no li interessava que estiguera dins del territori valencià i que poguera manar, i en conseqüència, primer el va nomenar virrei d'Orà durant 5 anys, per a que estiguera allà, al nord d'Àfrica, i després, quan va tornar a la península, va fer que la Inquisició l'acusara i el jutjara per sodomia, és a dir, per homosexualitat. Vaja, que el rei va recórrer als afers personals per a llevar-se'l del mig, per a llevar-se del mig el mestre de Montesa? Sí, llavors l'homosexualitat era un delicte tipificat, però mai havia sigut jutjada a través de la Inquisició amb tot el que això comportava.
Per tant, aquell va ser el primer juí del Sant Ofici contra la sodomia i cal dir que, en efecte, al llarg del procés hi hagué nombroses declaracions que van testimoniar nombroses pràctiques homosexuals de Galceran de Borja, com les que sentirem a continuació. Los testimonios fueron abundantes, desde un prostituto de Madrid, Martín de Castro, que decía haber ganado más dineros con mi carajo que el inquisidor con su campana, hasta otros caballeros de la Orden de Santa María de Montesa, que relataron las andanzas de Pedro Luis Galcerán de Borja en Orán, en particular con su criado Gaspar Granulles, con quien lo habían descubierto en repetidas ocasiones cabalgando por posterior. Vaja, que explícit, eh? I què va passar amb Galceran de Borja? En condicions normals, sens dubte, haguera acabat en la foguera, com van acabar molts altres acusats després, però com en realitat allò era una estratagema de Felip II, doncs finalment li va ser imposada una enorme multa, se'l va condemnar a no poder eixir dels dominis de l'Orde de Montesa durant 10 anys i finalment se'l va pressionar per a que a la seva mort cedira el mateix Orde de Montesa a la corona espanyola, que era el que el rei buscava en realitat. I per tant així va ser com Montesa va passar a la corona? Sí, la institució va continuar existint amb totes les seues possessions, però a partir de llavors, a partir de finals del segle XVI, el gran mestre de l'orde sempre va ser el rei d'Espanya, de forma que va deixar d'existir una veu valenciana poderosa que podia fer front en ocasions a la voluntat dels monarques. Això és fruit de sèrie, no? És carde, jo crec que de sèrie històrica. O sigui, tot un joc de poders que podem comprovar. I què va passar aleshores amb l'orde? Com va evolucionar després? Al llarg dels segles XVII i XVIII va continuar sent molt rellevant, però sobretot ja a nivell econòmic, perquè havia perdut la seva autonomia política i, a més, els cavallers també van anar perdent la seva funció militar, de manera que l'orde es va centrar més en les seues funcions senyorials, religioses i eclesiàstiques. Es va transformar d'alguna manera, no? Sí, fins al punt que quan un terratrèmol va enderrocar quasi per complet en 1748 el castell de Montesa, que fins llavors havia sigut el gran quarter general de l'orde, es va decidir no tornar a alçar-lo i simplement construir un palau i una església nous a la ciutat de València, en estil neoclàssic, que actualment són els edificis que ocupen la delegació de govern, per una banda, i l'església de Santa Maria del Temple, per una altra, a la capital. I es diu del Temple, en recorda els orígens que hem comentat de l'Orde de Montesa? Sí, aquells solars on es van construir havien sigut en principi dels templers i, per tant, després van passar a Santa Maria de Montesa, de manera que l'actual nom de l'església, Santa Maria del Temple, recorda aquell doble passat. I què va succeir més tard amb l'Orde de Montesa, ja en època contemporània? Doncs amb les lleis desamortitzadores del segle XIX, tots els ordes militars, incloent Montesa, es van quedar sense les possessions que tenien, que van passar a ser públiques o es van subhastar. També es van quedar sense convents ni esglésies i van esdevindre associacions honorífiques amb una especial vocació religiosa dels seus membres i amb una forta vinculació amb la corona espanyola. I encara avui en dia existeixen? Sí, per exemple, l'Orde de Santa Maria de Montesa continua existint, el gran mestre és el rei d'Espanya, Felip VI, i hi ha una 60ena de membres, sobretot procedents de les files de la noblesa. Però, evidentment, és una institució simplement honorífica que ja no té l'enorme importància que va tindre durant tota l'època foral. I que en va ser moltíssima pel que ens has explicat. Sí, només hem de pensar en tot el patrimoni que ens ha llegat, per exemple, el nom de la comarca del Maestrat, que ja és una cosa molt important. També hi ha moltíssimes creus de Montesa en molts escuts municipals, si ens fixem, sobretot pel nord. També ens ha deixat alguns castells o ruïnes de castells tan impressionants com els de Cervera, el de Peníscola, que era un castell primer templer, després montesià, el mateix castell de Montesa, o també les ruïnes del castell de Perputxent, que valen moltíssim la pena visitar perquè donen bona mostra del poder de l'orde. O també, per exemple, palaus i esglésies com els del Temple de València. És a dir, tot un imens llegat del qual avui hem descobert una part. Moltíssimes gràcies, Vicent, per fer-nos valorar cada dia, jo crec que cada setmana, com cal, la història i descobrir-nos avui una miqueta més al voltant de l'Orde de Montesa. Moltes gràcies, un plaer. Gràcies a vosaltres. La setmana que ve més. Adéu.